Ecosol, per dir-ho breument, és la concreció real de l'acció de Càritas. Per tant, és en el treball de dia a dia que queda concretada aquesta acció, aquest treball de Càritas i aquesta realització de les persones en el seu desenvolupament i sobretot en la seva inserció en el món del treball. I Ecosol és treball. És el contracte de treball que és una mica l'objectiu que té tothom. La nostra feina és entendre que nosaltres, el contracte de treball no és el punt d'arribada, sinó que és el punt d'inici. Jo crec que hauríem de remuntar-ho a finals dels anys 90, començaments dels 2000, amb una crisi del mercat laboral similar a la que tenim ara, en la que moltes persones es veuen expulsades del mercat laboral i amb moltes dificultats per tornar-se a inserir, i algunes que no ho havien fet mai, i Càritas comença a desenvolupar una sèrie de programes d'orientació laboral, d'acompanyament, de formació. Varen començar amb l'orientació laboral, amb el SOL, vam fer uns primers assajos en el barri de Font de la Pólvora. Va arribar un moment en què la dimensió dels projectes que més endavant caurien sota el paraigua, que entrarien sota el paraigua d'economia solidària, comencen a agafar molta dimensió dins de l'estructura de Càritas i de l'economia de Càritas diocesana, i a l'any 2006 formalment es constitueix l'empresa d'inserció tal com la coneixem avui. Ecosol ens recorda diverses coses. Jo diria primer que la formació i el treball són palanques de transformació molt importants en el treball amb les persones. Hi ha un segon element per mi indispensable, que és que Ecosol ofereix primeres oportunitats, segones oportunitats i fins i tot terceres oportunitats a persones que han tingut vides francament difícils. Hi ha un tercer element que per mi és cabdal, i és que Ecosol ens recorda, i val la pena que hi anem pensant tots, que l'economia ha d'estar al servei de les persones. I sovint ens n'oblidem d'això, i és un recordatori permanent. I una quarta reflexió, que Ecosol ha sabut esdevenir per a aquestes persones i per a les institucions una referència estable en un món clarament inestable. En aquest moment, Cooperativa Ensem Santa Clara i Ecosol treballen en xarxa per poder donar un cop de mà tant a Ecosol com a la cooperativa a Ecosol. Des de la Fundació Ramon Noguera arriba un moment, ara ja fa uns anys, que passem a treballar conjuntament amb Càritas a través mitjançant la seva empresa d'inserció Ecosol i també amb Drisa, una estratègia conjunta, un objectiu comú, mantenir i incrementar a la mesura que sigui possible tot el que és oferta laboral per a persones altament vulnerables de Girona. Tot aquest procés que fem amb les persones de treball i de formació el fem conjuntament amb les empreses i institucions clients que ens donen feines per poder desenvolupar el treball i a més amb totes les escoles de formació, els serveis socials dels ajuntaments. La relació de Càritas amb el balneari Vichy-Catalán ve de 3-4 anys enrere, quan Càritas i Ecosol van tenir una iniciativa molt interessant vers el sector turístic de portar unes bicicletes per donar als clients que poguessin utilitzar-les amb un mòdic lloguer. Planteja el fet de poder fer alguna cosa en comú. Llavors, aquella cosa que va sortir va ser la creació d'un model de bolsos que van anar cresquent, diguéssim, a través de gent que està amb les empreses, diguéssim, del grup Èxit i que han anat desenvolupant diferents models. Va començar amb un model, ara n'hi ha 6 o 7, s'han fet coses per tablets, coses per telèfon. Posteriorment, ens vam trobar amb necessitat de cobrir alguns llocs de treball i havíem sentit que Ecosol es dedicava a la formació de personal. Independentment d'això, la nostra relació pràcticament és per la contractació de gent amb risc d'exclusió social. Com varen muntar la fàbrica van entrar 3 persones, totes provinents d'aquest mercat, i per tant se'ls va donar la possibilitat de poder-se reincorporar dintre el món laboral. A banda que estàs fent una acció certament solidària, per una altra banda el personal que ens envia és un personal que està molt ben preparat, que té ja a través d'Ecosol els hi fan una formació específica, i bé, nosaltres estem nutrint tot el personal de neteja de pisos, de cambreres d'habitacions i el personal de manteniment, estem col·laborant estretament i la veritat tenim una relació molt satisfactòria. Quan vaig començar a Ecosol no tenia permís de treball, tenia el permís de residència però no el permís de treball i no em podrien contractar les empreses normals de fora. Arran d'una situació complicada que teníem a casa, el meu pare es va posar en contacte amb les assistentes socials
I bueno, va quedar una vacant perquè la noia que estava al centre de distribució d'aliments plegava i bueno, estàvem buscant una persona que tingués experiència de cara al públic per fer encarregada. Fèiem 2 hores al matí d'aula, aprenent català, i 6 hores al muntatge de bicicletes, a cadena. Li va agradar el meu currículum, li va agradar com era jo i va veure que jo podia ser útil. Vaig aprendre a fer canvis, fer els frens, posar fondes, una mica de tot. Jo feia supervisió de voluntaris, tenia un grup de 20-25 voluntaris, que jo era la que m'encarregava. Em van fer el permís de treball. Vam fer un canvi molt gran, vam passar d'un local petit a un local enorme. Ara, la meva situació actual, estic treballant en una empresa normal, de bicis també. Vull dir que gràcies a Ecosol vaig poder treure'm l'ESO, perquè jo sóc una persona que vaig plegar amb 17 anys dels estudis i ja no vaig voler més tenir el graduat i jo no volia estudiar, perquè feia 20 anys que no havia agafat un llibre. I al final, entre els meus voluntaris i els d'Ecosol i els de Càritas, em van convèncer per poder estudiar. Estic content perquè estic treballant, però si no hauria passat per Ecosol, ara no estaria treballant a l'empresa que estic ara.